És un fet, i s'ha dit moltes vegades, que eh, aquells fets que es van produir no només al voltant de la tardor del 2017, sinó abans i sobretot després, han causat dolor. No tinc cap cap, cap recança a afirmar d'una manera clara i sense cap mena d'ambigüitat que efectivament fa massa temps que el dolor és present en formats molt diferents. I que cal reconèixer-ho, tot, tot. Cal reconèixer, òbviament, el dolor de gent que potser per no compartir uns determinats plantejaments va sentir que no se la tenia suficientment en compte. Cal reconèixer aquest dolor, cal fer-ho, cal entendre que molta gent no va compartir o no va entendre o no ho va veure clar en aquell moment o senzillament discrepa, cosa que és absolutament legítima, del que es va fer i del que almenys alguns vam protagonitzar, i és innegable, és innegable que el 155 va provocar un dolor afegit al que ja havíem patit unes setmanes abans, l'1 d'octubre, en forma de porres, i ho va convertir en forma d'una eh, creixent repressió que encara avui no s'ha acabat. Que encara avui no s'ha acabat. Uns quants som a la presó. Condemnats, ja però n'hi ha alguns que estan pendents de judici i ja veurem si de condemna.